Bon dia, és dissabte i l'equip dels serveis informatius del cap de setmana preparam ja les històries i continguts que us oferirem, com sempre, a partir de les dues aquí a IB3 Televisió. Aquests dies es parla molt de l'ampliació de l'aeroport de Palma i nosaltres hem extret una dada, la major afluència de turistes aquests darrers 20 anys per Son Sant Joan no s'ha traduït en beneficis pels residents. De fet, han perdut aquestes darreres dues dècades un 7,8% de la renda. Parlarem també de Mercapalma. En general, allà davalla un 0,7% el volum de productes que comercialitzen els majoristes. El 87% de productes són fruites i hortalisses. La carn puja, ho fa un 3%, tot i que la meitat d'aquesta carn no passa per Mercapalma. Analitzarem aquestes dades i també parlarem dels nombrosos edificis inacabats que hi ha al municipi de Sant Josep, a Eivissa. I també hem reunit els Ocifar, 30 anys després de l'edició del seu primer disc. Tot això i molt més a partir de les dues a IB3. Us esperem. Fins ara.